A l'oracle d'aquest dimecres ens acompanya Uriel Bertran, diputat de Solidaritat Catalana per la Independència. Què tal, com estem? Bona tarda, què tal? Que ens ho expliqui. Ahir vostè i Toni Estrubell van anar a l'acte de presentació de la campanya DiemProu.cat, no? S'ha d'especificar una cosa, i és que quan es parla d'insubmissió fiscal estem parlant de l'Agència Tributària Espanyola. Sí, és a dir, van deixar molt clar que ells ingressarien els impostos a l'Agència Tributària Catalana. És a dir, compliran amb els seus deures com a ciutadà d'ingressar els impostos que pertoquen, tant l'IVA com l'impost de societats, en aquest cas a l'Agència Tributària Catalana. Un tancament de caixes particular, diríem. Sí, i ara esperem, que aquesta serà l'altra, que el govern de la Generalitat no faci allò d'una vegada s'ingressa a l'Agència Tributària Catalana fer un traspàs a l'Agència Tributària Espanyola. No, perquè clar, com que resulta que el senyor Homs ja ha dit que això ho comprem però no ho accepta, doncs ves que la comprensió no sigui mira, ara ens arriben els diners i ara ho ingressem a l'Agència Tributària Espanyola, cosa que seria molt pròpia d'aquesta covardia política que mana el país. És a dir, que esperem que les voluntats d'aquests dos nobles i honestos i coratjosos ciutadans que començaran aquest camí es compleixi. I d'altra banda, dir que Solidaritat Catalana per la Independència vam presentar al Parlament de Catalunya que el propi Parlament no ingressés a les retencions d'IRPF i cotitzacions socials dels diputats a la hisenda espanyola. És a dir, que s'ingressessin a l'Agència Tributària Catalana i que també fes un tancament de caixes català al Parlament de Catalunya, proposta que va ser rebutjada per la mesa del Parlament i pel propi Parlament després, però que nosaltres en aquest cas també hem volgut que quedi constància que aquesta proposta s'haurà de fer arribar a tots els àmbits institucionals.